bona lletra, amb Vicent Ussó. I està així la bona lletra per ajudar a aquells que s'inicien en això de l'escriptura. El tema d'avui, Vicent? Doncs avui parlarem del tema. Hola, per cert. Hola, què tal? Ens hem posat directament. Aprendre coses. Com que el tema avui és tan gros, que és com triar el narrador, ens hem abocat de cap, no? Doncs és una de les decisions que si preguntem als autors, tot el món, pràcticament el 99%, ens dirà que és la decisió probablement més important a l'hora d'enfocar un text. És triar el narrador, que ja parlarem del narrador testimoni, que posaré l'exemple de Sherlock Holmes. Podríem fer una aproximació general als tipus de narrador que hi ha? Sí, en podríem simplificar que n'hi ha dos tipus bàsics, els que expliquen la història des de dins de la història i els que expliquen la història des de fora de la història. Els que l'expliquen des de dins els anomenaríem narradors interns o narradors personatges, i els que l'expliquen des de fora serien els narradors externs. Dins d'aquestes dues categories, diguem, hi ha moltíssimes variants, però això ho deixarem per un altre dia. I per qui començaríem? Pels de dins, els de fora? Podem començar pel narrador extern, per exemple. Entre altres raons, perquè és el més natural. És aquell que triaríem si no ens pararem a pensar com volem explicar la història. És el que ens eixiria de manera natural. Té un gran avantatge, i és que ho coneix tot, coneix el passat, el present, el futur, pot llegir la ment dels personatges, sap tot el que fan tots els personatges, quasi fa por. No? És una veu anònima, per tant no té característiques, no té personalitat, no té cap tipus d'ideologia, etc., i sobretot utilitza la tercera persona per explicar el relat. I això és l'extern, narrador extern. I l'intern és quan parla en primera persona? Sí, parla en primera persona, però també podria parlar en tercera persona, com vam veure quan parlàvem del narrador testimoni, quan conta coses dels altres, diguem. Quan ell és un personatge, però no explica la seva història, que seria el narrador protagonista, sinó que explica històries dels altres. El narrador testimoni utilitzaria tercera i primera. És un personatge, per tant participa dels fets, per tant ha de tindre una certa personalitat, només pot explicar allò que coneix del personatge, per tant no pot entrar en la ment dels altres si els altres no s'obren, no pot seguir els altres personatges perquè no té capacitat, etc. I per tant és un narrador amb moltes més limitacions que el narrador extern. Però si vols podem escoltar a un dels grans autors contemporanis parlant dels narradors i ho aclarim i tot. El narrador és sempre un personatge inventat, un ésser de ficció, igual que els altres, aquells als que ell conta, però més important que ells, ja que de la manera amb què actue, mostrant-se o amagant-se, demorant-se o precipitant-se, sent explícit o elusiu, xerrador o sobri, juganer o seriós, depèn que aquells ens persuadisquen de la seva veritat o ens dissuadisquen d'ella i ens pareguen titelles o caricatures. La conducta del narrador és determinant per a la coherència interna d'una història, la qual, al seu torn, és un factor essencial del seu poder de persuasió. Així tenim unes paraules d'un escriptor que es diu Mario Vargas Llosa i que en un llibre que es diu Cartas a un joven novelista, que parafraseja el llibre de Rilke sobre un jove poeta, el que fa és, a través d'una certa correspondència, explica quins són els recursos bàsics de què ens servim els narradors. M'ha cridat l'atenció que diu Vargas Llosa que la conducta del narrador és determinant, com si fos una cosa que no depèn de l'escriptor, no? Sí, però bueno, no li falta raó, no? Encara que depenga de l'autor. Clar, i quan convé triar un o altre narrador? Depèn del tipus d'història que vulguem explicar. Hem de considerar a l'hora de triar els avantatges i els inconvenients de cadascun dels models. Per exemple, el narrador extern, entre els avantatges més importants que té, és que és més senzill d'utilitzar, no té cap tipus de limitació i per tant no ens veurem condicionats per res. És el més adequat per a seguir a molts personatges. Un narrador personatge tindria dificultats per a seguir-ne ja a dos, per tant, si anem multiplicant els personatges principals, doncs un narrador extern ens facilitarà les coses. Després és més objectiu, és a dir, quan un narrador extern afirma una cosa, això és cert. Si diu, en tal personatge té poca voluntat, vol dir que tal personatge té poca voluntat i això va a missa i no podem posar cap tipus d'objecció. Després no té personalitat, no hem de treballar les característiques personals, perquè és una veu anònima, ho hem dit abans. A l'hora d'utilitzar un llenguatge, en general utilitza un llenguatge estàndard, no té marques geogràfiques, marques de
d'edat, marques de formació, de classe social, etc. Utilitza el llenguatge més comú, efectivament, i per tant tot això fa que siga més fàcil que resulte coherent, és a dir, que no incorrega en contradiccions, etc. Però també té inconvenients. Un narrador extern és un intermediari que és present entre els fets i el lector, per tant sempre aporta molta distància i unes certes barreres que poden impedir que pugi el que anomenem la temperatura emocional del relat, és a dir, o quedar més fred. Clar, la capacitat dels fets de commoure el lector en tant en quant passen pel filtre d'un intermediari sempre tenen més limitacions. De fet, jo ho equipare sempre a quan ocorre un accident, una catàstrofe, etc. No és el mateix que te l'explica un senyor que l'ha vista per la tele, que te commourà però en un grau menor, que no que te l'explica algú que l'ha vista en primera persona, no? I tant. Això respecte al narrador extern. I l'intern, avantatges i inconvenients? Sí, començarem pels inconvenients, si et sembla. Per exemple, no és objectiu, és a dir, quan diu que tal personatge té poca voluntat, no podem fiar-nos al 100%. És una opinió, no és una veritat. No pot controlar molts personatges perquè té limitacions, no pot accedir a tota la informació i, per tant, n'hi haurà moltes novel·les explicades per narradors personatges que se justifiquen. En un moment determinat de l'obra justifiquen com saben totes aquestes coses. I això és un inconvenient afegit, no? També és curiós. Un dia, si vols, podem parlar-ne, però hi ha casos molt curiosos. Sí, sí. Hem de treballar la personalitat del narrador personatge, perquè és un personatge més. Si els fets l'afecten, haurà d'evolucionar la seva veu, no podrà explicar les coses en el mateix to, en el mateix... quan comença, clar. Efectivament. El llenguatge haurà de ser més específic, perquè ja té marques geogràfiques, d'edat, de condició social, etc. Encara que molts autors això s'ho salten i utilitzen un llenguatge estàndard, i després té més perills d'incórrer en incoherències o en contradiccions, perquè té totes aquestes limitacions que hem de respectar. Però també té avantatges. El més important... És més complex, no?, en general. Sí, és molt més complex, necessita molta més tècnica per a treure-lo endavant. Però ens aporta també alguns avantatges fonamentals. La que més la proximitat entre els fets i el lector. És algú que ens explica una història que li ha passada a ell, i per tant és com quan te trobes un veí que te diu que li ha passat una cosa no massa greu, però t'afecta molt més que una cosa que has vist per la tele que és molt més greu, no? Esta proximitat fa que pugui pujar molt més fàcilment la temperatura emocional del relat. Crec que ho he comprès. Sí, segur que sí. Altra cosa és posar-ho en pràctica, perquè en totes aquestes consideracions que estàs fent-nos, a l'hora d'elegir el narrador per al nostre relat, com prenem aquesta decisió? Doncs haurem d'avaluar diferents qüestions. Per exemple, si volem moure molts personatges, si necessitem saber què pensen els personatges, si hem d'anar d'ací cap allà, hem d'explicar contextos històrics, etc., un narrador extern. Si en canvi només tenim un personatge gros, hem de valorar sobretot el seu punt de vista, la seva visió de les coses, i volem molta proximitat, un narrador intern. Però també podem jugar a la inversa, és a dir, si tenim, per exemple, una història que explicada amb una certa objectivitat veiem que no té molta força, aleshores podem canviar a un narrador intern. I al revés, si volem que la història és tan dura, que el lector no pot respirar, si utilitzem un narrador en primera persona, un narrador intern, aleshores podem anar a un narrador extern i distanciar-nos una mica dels fets. Per tant, hem de jugar un poc segons les condicions, els efectes que vulguem aconseguir. I també podem canviar de cavall enmig de la carrera. El que passa és que és complicat. Necessitem tindre en compte totes les implicacions que suposa. Escriure una novel·la és fer un edifici i per tant no pots moure un pilar impunement. Has de controlar molt bé si convé canviar, quines repercussions té, etc. Però a tots ens ha passat que estàs escrivint un relat i de sobte te n'adones que t'has equivocat de narrador. Aleshores has de canviar. Això té greus implicacions, és molta feina, però de vegades s'ha de fer. A tornar a trobar a començar. Anem als relats dels oients que escoltem sempre en Plaer de ma vida, en la nostra secció de la bona lletra. Vos recordem com podeu fer-nos arribar els microrelats. Llegiu els vostres microrelats i envieu-los per WhatsApp al 687 61 68 90. Repetim, 687 61 68 90. Envieu 2 missatges de veu. En el primer heu de dir el nom, d'on sou, l'edat, si voleu, i el títol del relat. I en el segon, llegiu el relat. Escoltem ja el relat que arriba des d'Oliva, la Safor. Toni Mascarell, d'Oliva. Amor a distància.
Sols ho sabia jo, però únicament ens distanciava un botó del comandament. Què el pareix? Un micro, és micro, no arriba ni a 8 segons. Sí, però jo volia valorar que fins ara els que havíem estat emetent tenien unes certes dimensions, tampoc moltes perquè parlem d'un minut màxim, no? Sí. Però el d'avui sí que és un microrelat de, crec que són 12 paraules, i això també és un microrelat, i també volem reivindicar-lo des d'ací. Per tant, el primer valor que li assigna és la brevetat. El segon és que en només aquestes poques paraules, en aquests 8 segons apenes, és capaç d'esbossar un món que va més enllà. És a dir, sabem més coses a partir simplement d'una frase, perquè no ens diu més, no? Ajuda molt el títol. També hem parlat en alguna ocasió que el títol és important i que condiciona. En aquest cas condiciona positivament, perquè no entendríem el microrelat, el text en si, sense conèixer el títol, sense tindre present al cap el títol. Per tant, està molt ben triat i ajuda, diguem, sense necessitat de fer-lo més llarg, ajuda a que l'entenguem perfectament. Toni, t'enviarem un llibre que sempre a les persones que envieu un microrelat, paciència, perquè a poc anirem emetent-los, que n'hi ha molts, després vos regalem un llibre. I anem ara a escoltar un tema musical, en este cas és d'un grup de rock alternatiu italià, un grup que es diu Marlene Kunz, i el tema es titula El geni, la importància de ser Oscar Wilde. Què el pareix? Sembla perfecte. Anem a escoltar-lo fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve, adeu.